La manifestació va superar totes les previsions, com reconeixien els mateixos organitzadors, fins al punt que no es va poder completar el recorregut previst. La xifra, almenys la que es queda a les hemeroteques, oscil·la entre el 1.100.000 i el 1,5 milió de persones. La varietat de banderes, consignes i pancartes deixen clar també que va ser molt més que una manifestació en protesta per la sentència del Constitucional, que també hi havia exigència i crítica directa als polítics i que els crits d'independència es van fer sentir durant tot el recorregut. Faltaven encara 2 hores i els autocars, uns 900, ja ocupaven els carrers del voltant. La gent s'acostava a la convocatòria embolcallats amb senyeres i estelades, petits i grans, famílies senceres. Cap impediment. També mostra d'això l'expresident del Parlament, Heribert Barrera, amb 93 anys. Ell també era al capdavant d'una capçalera presidida per José Montilla, pels expresidents Pujol i Maragall, pel president del Parlament, Ernest Benach, i per l'expresident de la cambra, Joan Rigol. La primera línia de la manifestació va quedar col·lapsada. En comptes de tenir-ho lliure per davant, s'hi van concentrar persones i això va fer molt difícil avançar. Està absolutament col·lapsat tot, per tant hauríeu d'avançar i deixar que els darrere vagin venint. Però aquesta petició no va tenir èxit. A la Rambla de Catalunya es va muntar una manifestació paral·lela que sí que caminava més. I és que així estava el Passeig de Gràcia. Costava tenir aire per respirar, però això no va fer perdre les ganes de festa. També molta creativitat en les pancartes, com aquest sí a la retallada, o el pop del Mundial de Futbol amb un pronòstic per a Catalunya. De fet, els turistes van quedar sorpresos en veure que no era una moguda per la Roja. A la manifestació també cares ben conegudes i parlant clar. Estic fins als collons que lletres que vaig fer fa 30 anys encara siguin vigents. Muriel Casals, presidenta d'Òmnium, després de dies de nervis, respirava satisfeta. Ha de tenir efecte, el món no és sord. Com que la manifestació no avançava, la capçalera es va dissoldre cap a les 8 del vespre, però la marxa va seguir fins a la plaça de Tetuan, on es van sentir aquestes reivindicacions. Catalunya, com tota nació, té el dret inalienable per cap Constitució de decidir lliurement el seu futur i aspirar, si vol, a la plena sobirania. Som una nació. Nosaltres decidim. L'Orfeó Català va donar el to a un cant dels segadors que va cantar tothom. Dues setmanes discutint sobre el lema i la senyera, autoqualificat pels protagonistes de debat ridícul, i els ciutadans, literalment, els van passar al davant. Va ser el primer senyal que la manifestació d'ahir no era una manifestació més. El referent de l'11 de setembre del 77 també quedava superat, i amb diferències de pes. Més gent, més estelades, més crits d'independència. I si al 77 els partits eren vistos com una esperança, ahir assumien el paper de liderar-ho, però molta gent els esperava per descarregar-hi la indignació. La sentència contra l'Estatut era a la convocatòria, també en algunes pancartes, però la indignació dels que hi omplien el carrer anava més enllà. Físicament, però també políticament, el clam popular semblava voler marcar el pas de polítics i líders socials i els feia arronsar una capçalera on tots miraven de treure el cap. Revolució tranquil·la i nova etapa, deia el president Benach, pels que creuen que l'hora de la independència ha arribat. Resposta unitària i crítiques disperses, hi veia el conseller Nadal en nom del govern, confiat a una reacció dels socialistes espanyols que refaci ponts amb Espanya. La nota positiva i també diferent del 77 és que no van haver-hi incidents greus. Una bandera espanyola cremada, retrets i enganxades cara a cara entre ciutadans i líders polítics i la necessitat d'un cordó de seguretat més que notable per protegir el president de la Generalitat de qualsevol agressió física, que no es va produir. I la pregunta política avui és, i després d'una manifestació com aquesta, què?
Amb les eleccions en un futur molt immediat, els partits tenen a les seves mans també que la unitat expressada ahir tingui o no continuïtat en altres àmbits, com ara el Parlament o el Congrés dels Diputats. Però també reconeixen que la dimensió i l'accent sobiranista de la mobilització marquen un punt d'inflexió. El president Montilla s'hi ha referit així durant la inauguració d'una parada de metro a Badalona. Molts de vosaltres us vareu desplaçar fins per assistir a la gran manifestació unitària, cívica i democràtica que es va celebrar als carrers de Barcelona per protestar contra la sentència restrictiva del Tribunal Constitucional i per defensar la dignitat de Catalunya. Mireu, defensar l'autogovern, com deia l'alcalde de Barcelona, no és tampoc una abstracció. Defensar l'autogovern de Catalunya és, entre altres coses, tenir les eines, els instruments i els recursos per poder fer allò que la ciutadania necessita i mereix. En el Partit Socialista Obrer Espanyol, evidentment, se li ha de demanar que, si creu efectivament això, el que cal és una resposta clara i contundent des de les instàncies del govern espanyol per refer els ponts que la sentència ha trencat. Jo crec que hi ha un punt d'unitat de les forces polítiques catalanes per poder dir conjuntament s'ha traspassat una frontera que no es podia traspassar i això posa en qüestió el pacte constitucional i el pacte estatutari, que és un pacte d'estat fet amb dificultats, però amb seny per molta gent, fa més de 30 anys. Hi haurà una declaració conjunta, i esperem que sigui conjunta, i que els partits tinguin la capacitat, la intel·ligència de mantenir la unitat en el Parlament que s'ha expressat en el carrer. Ahir segurament el curs de la història de Catalunya poc o molt va començar a canviar. Hem fet una aposta durant 30 anys per encaixar dintre d'un marc constitucional i ho hem fet de bona fe, però és evident que això està tocant a la seva fi i que Catalunya ha de fer una aposta clara pel seu dret a decidir el seu propi futur. La disjuntiva és molt clara, o ens quedem com estem ara, anem enrere, o fem una reparació de planxa i pintura, o bé fem un pas endavant, i aquest pas endavant és iniciar una transició pacífica i democràtica cap a la independència. Crec que el Partit Popular hauria de demanar perdó perquè és el responsable de la crisi en què està situada avui Catalunya en relació a l'Estat i, en definitiva, dir al Partit Popular que ningú li doni recolzament ni a Catalunya ni a l'Estat espanyol. Màxim respecte a tots els que varen anar ahir a la manifestació, però també volem dir que varen anar persones que varen anar a favor de la independència de Catalunya i també catalans de bona fe que han vist com s'utilitzaven els seus sentiments per part del senyor Montilla, per part del senyor Mas. Els partits polítics que estaven a la convocatòria van aconseguir un mínim denominador en la defensa del que havia decidit el poble en referèndum per compartir capçalera. Darrere d'ells, però, s'expressava una gran pluralitat d'accents i de motius per sortir al carrer. Hem vingut per lluitar per Catalunya i estem des d'aquí dalt perquè com més amunt millor. I així ens ho veiem tot, però tenim vista perfecta. Pensem tots, més ben dit, tots els que ens estem aquí, que això s'ha d'agafar una altra via i anar ja pel dret i tallar ja i dir adéu a Espanya. Que vegin que tenim força, que volem dir adéu a Espanya i que sobretot que quan vam venir a Tarradellas va ser un millor, però avui en serem molts més. Demostrar el nostre rebuig a el que és la sentència del Tribunal Constitucional i sobretot de les coses, demostrar que som un poble unit, que volem les coses ben fetes i que necessitem que se'ns respecti. Jo no dic que siguem una nació, però almenys un estat federal sí, que puguem decidir nosaltres les nostres coses, els nostres pensaments, la nostra indústria, la nostra economia, que no ens hagin de dirigir a ell. Si Catalunya vuole una cosa muy importante, nosotros estaremos aquí para ayudar. Sí, solamente para esto. Vull que Catalunya sigui independent i espero que en el futur ho puguem aconseguir. La manifestació va superar fronteres. Els catalans escampats pel món s'hi van voler sumar en format reduït a diverses capitals de molts països. Som una nació, nosaltres decidim. Som una nació.
Nosaltres decidim. Sí-a i independència. Sabeu, Barcelona avui és un clam de llibertat. Ara és hora, segadors. Ara és hora d'estar alerta per quan vingui un altre juny. Ens donem ben bé les eines. Acceptar la voluntat del poble expressada en un referèndum. Amèrica del Nord, a 10 de juliol del 2020. Visca Catalunya! Visca Catalunya! Visca! Lliure! Protest im Zeichen des Esels. Mag man im Rest Spaniens... És la televisió pública d'Alemanya. Amb aquest vídeo, a l'informatiu del vespre, es feia ressò de la notícia posant l'èmfasi en els centenars de milers de persones que van participar a la manifestació. També la televisió àrab Al Jazeera ho destaca en la portada de la seva pàgina web. Sota el titular, els catalans afirmen el seu caràcter de nació. I tot seguit destaca l'elevada participació, com també fa l'americana CNN. Altres mitjans nord-americans i l'anglesa BBC obren la informació explicant que milers de catalans van manifestar-se per tenir més autonomia. També hi ha hagut manifestació virtual a internet. El lema "Som una nació, nosaltres decidim" ha ressonat a les xarxes socials. El món virtual s'ha llevat avui també submergit per la ressaca de la manifestació. A la web del 3cat24.cat, l'enquesta del dia intenta mesurar la transcendència que tindrà el 10J per al futur de Catalunya. La majoria d'internautes deixen ben clara la resposta. Però més que les webs informatives han estat les xarxes socials les que han fet de la manifestació d'ahir la primera concentració 2.0. Al Twitter, aquest matí seguien succeint-se els missatges i les opinions, i amb cada comentari una fotografia o un enllaç. Pel que fa a les fotografies, milers, desenes de milers. El Flickr, el TweetPic, el TweetPhoto, imatges que ja són l'arxiu històric de la manifestació i que van convertir en reporters els usuaris a la xarxa. El dia després, convida a opinar, a reflexionar, a compartir. El Facebook és l'instrument per excel·lència. El grup de la manifestació seguia actualitzant-se cada pocs minuts. I volem acabar aquest recorregut virtual de la manifestació amb les imatges de vídeo del YouTube. Potser no són imatges en alta definició, però segur que defineixen perfectament el sentiment que es va viure ahir al carrer. La manifestació d'ahir és també un missatge clar a la política espanyola. Tant el govern central, el PSOE, com el Partit Popular. Tots els seus portaveus n'han parlat avui, però en un missatge en una jornada molt marcada a Madrid per un altre esdeveniment. Les portades d'alguns diaris de Madrid equiparen en importància la manifestació de l'Estatut d'ahir a Barcelona amb la final del Mundial que juguen Espanya i Holanda. D'altres només tenen portada i contraportada pel futbol i per la bandera espanyola. A peu de carrer, la gent està des de primera hora pendent de la selecció i de la festa que es farà per seguir en pantalles gegants el partit. Altres qüestions, com la manifestació, les deixen més aviat a banda. Ahí no me interesa nada el estatuto. No me interesa nada. Deberían de aprender de la selección de España para que haya unidad en este país, que es un ejemplo. Eso se tendrían que fijar los políticos en esto del fútbol. Nada, cada uno, cada cual. Somos españoles. Somos todos españoles, ¿no? Pues cada cual que haga lo que quiera. Yo me siento muy española. Saludos a los catalanes. Nada más. Pero, ¿en qué momento la ponen? En el momento día de antes de que juegue España la final. Son muy en el momento, ¿sabes? Lo hacen todo en el momento y eso no es así, en mi opinión. En l'àmbit polític, el PSOE i el PP, que llueix bandera a la seva façana des de fa dies, ja han reaccionat a la manifestació d'ahir. Els populars, en boca del seu president d'honor, José María Aznar, qualifica la qüestió generada arran de l'Estatut i la sentència de lamentable. Que el señor Rodríguez Zapatero ha actuado con una frivolidad sin límites. Y ahora, después de actuar como aprendiz de brujo, está escondido al ver las consecuencias de la frivolidad de sus actuaciones. No se puede ser así de incoherente y de irresponsable, y mucho menos querer gobernar España, cuando uno se mete con un pueblo que libremente sale en la calle a defender sus derechos, mientras las comunidades autónomas que gobierna el Partido Popular boicotea las leyes del Gobierno de España, convirtiendo a sus ciudadanos en ciudadanos de tercera. I és que avui Madrid només té un punt d'atenció, la selecció espanyola i la final de la Copa del Món.
Des de la Cibeles, avui amb la bandera espanyola posada com a capa, i fins a Colón està ple de pantalles gegants per seguir el partit, amb el desplegament mediàtic que podeu veure al meu darrere, ple d'unitats mòbils. Això sí, l'Ajuntament s'afanya a dir que tot aquest desplegament no corre a càrrec dels pressupostos públics. Tot ho paga el patrocinador, un gegant automobilístic coreà. Carles Castellnou, TV3, Madrid. Dos joves dels Pallaresos, al Tarragonès, han mort aquest dissabte sepultats pel gel al Parc Nacional d'Ordesa i Montperdut, al Pirineu aragonès. L'alta temperatura ha fet despesa